Nit, Déu-n'hi-do quin dia que portem dia avui, Pilar. Un dia trist, un dia més de repressió. De seguida entrem a parlar d'aquesta operació policial que continua oberta, però ens està demanant pas ara la Mireia Mallol. Continua seguint totes aquestes concentracions que s'estan vivint, concentracions de protesta pel que ha passat avui amb aquestes detencions, 9 en total, de 9 membres del CDRs que han estat detinguts acusats de ser un grup terrorista, de rebel·lió i també de tinença d'explosius. Les reaccions no s'estan fent esperar arreu del país, amb manifestacions i concentracions molt massives, per exemple, a la ciutat de Vic. Després també ho veurem, però ara anem a Sabadell. Mireia Mallol, bona tarda. Mireu. Hola, molt bona tarda, Helena. Doncs com veieu, aquí, a Sabadell, la gent no se'n vol anar. I és que ha estat un dia molt llarg, molt intens. Ha començat a les 5 del matí. Recordem que aquí a Sabadell hi ha hagut 4 detencions. A les 7, quan els CDRs han fet les manifestacions i han fet els parlaments, ens han anunciat que 2 dels 4 detinguts d'aquí a Sabadell havien estat deixats en llibertat. I tothom els està esperant aquí, no volen marxar. Podeu veure les pancartes, que encara estan alçades, les estelades, les banderes amb missatges de fora les forces d'ocupació. 1 d'octubre, ni oblit ni repressió, i que se'n vagin. S'ha cantat als segadors, hi ha hagut parlaments, i la veritat és que tothom vol passar pàgina, és un dia per passar pàgina, però senties converses, la gent de totes les edats que està aquí sense cap tipus de por, hi ha gent gran, hi ha gent amb cadira de rodes, he vist nens, per tant, la por no està a la plaça de la Vila de Sabadell. També hi ha hagut presència de polítics. Els polítics han volgut també portar aquesta repressió amb missatges com aquest. Deixarem de demanar explicacions per saber què està passant, per què està passant i, sobretot, amb quin fonament estan intentant criminalitzar l'independentisme amb detencions i operacions com les d'avui. Considerem que això és una operació repressiva de l'Estat, un muntatge repressiu de l'Estat, que el que pretén és generar por abans de la publicació de les sentències del Suprem, amb un modus operandi que ja coneixem, amb una política repressiva que és molt coneguda, que no té cap mena de fonament ni de base, però que pretén això, crear por. Doncs una plaça plena a l'espera que arribin aquí a la plaça de Sabadell el David i la Clara, 2 dels detinguts d'aquest matí. Aquí ningú se'n vol anar. Aquí ningú se'n vol anar, ho estem veient, Mireia Mallol, des de Sabadell, amb aquesta concentració amb moltíssima gent al teu darrere, però també els espectadors del Tot es Mou estan veient a la part dreta de les seves pantalles també el que està passant a la plaça Major de Vic, una concentració des de fa ja una bona estona, i la plaça també, Pilar, plena de gom a gom. Digue'm. Perdona, perquè estava impressionada per les imatges de la ciutadania sortint al carrer. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Que una cançó tan antiga, que recorda altres èpoques, la puguem cantar amb el mateix sentit de preocupació, de ràbia i d'indignació, ens denota una mica com està el temps. El primer que podem posar damunt de la taula és que hem deixat de creure en gairebé tot el que puguin dir-nos determinats estaments polítics, judicials i de poder, diguem-ne, espanyols. Avui he vist la senyora Teresa Cunillera, delegada del govern a Catalunya, dient que s'han fet detencions preventives. Em pot explicar la senyora Cunillera què vol dir detencions preventives? Això és Minority Report, saps aquella pel·lícula? Que allò miraven el futur i com que segurament faries un atemptat ja tiraven. O és com a l'època del franquisme, que quan ja passava alguna cosa o hi havia alguna data important, detenien els sospechosos habituales. És una operació de màrqueting i una operació de repressió. Per tant, comencem per aquí, comencem per dir que estem davant d'una operació d'Estat, una nova operació d'Estat, i si vols explicarem els motius pels quals crec que es fa aquesta operació. Deixa'm explicar que Alerta Solidària, aquest grup d'advocats que defensen aquests 9 joves detinguts, confirma unes dades que nosaltres hem anat oferint en el decurs del programa. Sabíem que hi havia 2 de les persones que havien estat deixades en llibertat, doncs això ho han confirmat, i que els altres 7 ja viatgen cap a Madrid per tal que el jutge de l'Audiència Nacional els hi prengui declaració. En qualsevol cas, es parla
en aquest comunicat de la Guàrdia Civil i també de la Fiscalia, sí, de grup terrorista, de rebel·lió, de tinença, sí, d'explosius... A veure, si hi havia algú em pregunta, aquest matí em sembla que era en Xavier Fina, que ens preguntava a RAC1 amb el Basté, ens deia, però esteu segurs que no hi ha ningú violent a Catalunya? No, clar que sí. A Catalunya tenim segurament un tant per cent de gent fanàtica, embogida, i delinqüents, i pederastes, i corruptes, i etc., que qualsevol país normal. Jo no estic en condicions de dir que no hi hagi algun boig que faria alguna ximpleria. El que passa és que més enllà de qui pugui haver aquesta hipòtesi, aquesta operació ve darrere d'una cronologia de coses que, home, et fan creure que inevitablement estem davant d'una operació d'estat i de màrqueting. Una operació, en aquest sentit, a mi em sembla... molt orquestrada i molt pensada. Per què? Fixa't què ha passat aquest. Primera, tenim, que ja no ve de... Ja tenim, des de fa dos anys, tenim permanentment un discurs i un relat sobre la violència. Un discurs i un relat sobre la violència que ha acabat culminant en els judicis, en els líders polítics catalans, en els quals se'ls intenta demostrar que el que seria un aldarull militar violent, que és un cop d'estat i, per tant, un acte de rebel·lió, ho han fet ells fent un acte democràtic. Per tant, el relat de la violència s'està orquestrant des de fa temps i l'estan orquestrant des dels propis jutjats, tot i que jo crec que no aguantaran la rebel·lió en el Suprem, perquè no la podran aguantar, però aguantaran la sedició o alguna cosa així. L'han construït en tots els relats, diguem-ne, mediàtics, permanentment, i això ha quallat després en detencions diverses i en actuacions policials que han justificat, per cert, milers de policies a Catalunya, que han justificat la normalitat de que la Guàrdia Urbana Civil de sobte actuï a Catalunya. Per què 500 guàrdies civils? Avui 500 guàrdies civils amb una operació com si estiguéssim aquí a Bòsnia, amb helicòpters, ocupant barris. Però és que... I aleshores, i després mira com va. Perdona, Magdalena, perquè ho vull explicar una mica bé. Ja vam tenir l'antecedent de Tamara Carrasco i d'Adrià Carrasco, que també de seguida foten sempre el boc gros. Rebel·lió, terrorisme, ja ho tenim tot, eh? Però és que ara fa molt poc, sense anar tan lluny, i hem tingut, per cert, un ministre d'Interior explicant de quina manera es carregarien els líders catalans, i etc. Però és que fa dos dies el president Pedro Sánchez va enviar una carta als militants socialistes parlant de que Catalunya, la reacció després de les sentències, seria el peligro más inminente que tiene el reino de España. O sigui, el regne d'Espanya no és perejil, és Catalunya, i això... Per tant, hi ha un primer discurs del president Pedro Sánchez dient atención, esto es un peligro inminente, sembla tumulto, eh? És a dir, bom, prèviament, que és una cosa que va ser estranyíssima, els Mossos ens expliquen que tenen gas pebre, que tenen xarxes, que també compren aquest relat, diguem-ne, de que aquí passaran, jo vés a saber quines coses, criminalitzant d'entrada el dret a la manifestació. Perquè, escolti, per què han de ser violentes les manifestacions si les hem fet sempre pacífiques? Que no en fem, si en fem de centenars de milers de persones? Per què han creat un relat de probable violència? Quina informació tenen vostès que no tenim els ciutadans? Però després, el senyor Grande Marlaska, ahir mateix, ja diu que està preparant destacaments de policies per venir a Catalunya, tenint en compte que una part important dels que van venir l'1 d'octubre no se n'han anat, o sigui, en tenim més. Per tant, el desplegament de la Policia Nacional està desapareixent, perquè tenim la Policia Nacional de Catalunya, els Mossos, perquè tenim Guàrdia Civil, ja veus per què no han anat els Mossos, no la Guàrdia Civil, eh? I aleshores avui, patapam, de avui sobte... Avui Esquerra i Junts els demana al Ministeri de l'Interior que doni explicacions, però és que avui justament es dissolen les Corts. És que jo li demanaria, jo si fos el president de la Generalitat, jo li demanaria a la vegada al govern que anés al despatx de la presidència i que doni explicacions. Perquè al capdavall, la primera autoritat d'aquest país era el president de la Generalitat, i hauríem de saber per pròpia mà... Com es justifica això? Una delegada del govern que parla de detencions preventives, senyora Teresa Cunillera, que quan era una jove progre s'hagués imaginat mai fent aquesta frase. Què vol aquesta gent que truca de matinada, per favor? I aleshores tenim que de sobte es fa una instrucció per fer, per justificar aquestes detencions, que el senyor Grande Marlaska ja en parla, que és molt normal que el ministre parli de detencions que venen de l'Audiència Nacional, molt bé. I tot el plantejament del comunicat és incondicional. Podria ser que fessin actes, podria ser que tinguessin... Podrien estar preparados para llevar a cabo acciones violentes. Bueno, i miri, jo, senyor Guàrdia Civil, m'autoculpo que tinc a casa meva una olla a pressió, la tinc lleixiu, tinc amoníac, tinc acetona per les ungles,
És que, clar, és que això són els elements, diguem-ne, de les possibles explosius casolans, i jo amb tot això podria fer jo que sé què? Home, no en tindria ni idea, però vés a saber, potser. És a dir, tu justifiques unes detencions tan brutals com aquestes, que implica, diguem-ne, d'entrada fotre'ls emmanillats cap a l'Audiència de Madrid sobre, amb l'epítet de terrorisme, amb condicionals, tots els temps verbals de la declaració és un condicional, i la senyora Cunillera és possible, preventiva, o sigui, preventiva i podria. Això és un estat de dret, i tot això per què es fa? Perquè en el moment, i clar, portem tot el dia Telecinco, Antena 3, les webs de tot arreu, les ràdios, la televisió espanyola, tot Déu, parlant ja directament de bombes, explosivos i bombes. Ja n'hi ha que han parlat de que això és cometa, perquè permanentment creen el cal del llenguatge, el relat és el relat d'ETA, diguem-ne, el relat basc, així estan com els bascos en el pitjor moment. La Kale Borroka, el CDR és un Kale Borroka, directament ja. I clar, a partir d'aquest moment, el que hi ha és, tot el que passi a partir d'ara estarà justificat, perquè clar que si aquí hi ha una violència tan important com perquè estem a punt de fer atemptats, doncs aleshores potser hauran de fer més coses. Llavors quan el Marlaska envigui més policies ho trobarem normal, perquè les ràdios cada dia estaran dient que això és molt normal. I a partir d'aquí estem en una situació en la qual jo crec que, primera, el PSOE vol demostrar que ell és més dur que ningú. No oblidem, això s'està fent no amb un govern del PP, sinó amb un govern del PSOE, també és una cosa que ens l'hauríem d'apuntar. El PSOE ha començat la campanya amb Catalunya, ha estat tots aquests mesos de negociació que de Catalunya no ha parlat excepte per amenaçar. No ha volgut parlar amb els líders independentistes, ui no, però en canvi comença la campanya parlant de Catalunya. Pam, el peligro inminente per a Espanya. A més és criminalitzar les manifestacions, espantar la gent, dir-li a la gent que qualsevol pot allò pot tenir una llepressió i s'atona a casa seva, per tant anem en compte, espantar els joves. Anem en compte vols dir que està, tu creus que aquesta operació d'avui està feta amb objectius de dissuadir? Sí. Per tal que el dia que arribi la sentència no hi hagi una resposta contundent? Jo crec que estan obsessionats amb la resposta ciutadana per després de la sentència, i aleshores han creat un relat de violència prèvia a tot, o sigui, l'han creat abans que hi passi res, per si de cas passa... Consustàncies considerades precursores per a la confecció d'explosius. Sí, amoníac. Clar, bueno, és que clar, escolta'm, jo recordo haver explicat que un dels articles, diguem-ne, que vam publicar en una revista de l'ICIS fa molt de temps, molts anys, és com fer una bomba a la cuina de casa de la teva mare. Perquè és veritat que hi ha elements quotidians que suposo que deuen ser coses menors, imagino, però deuen fer el seu mal. Per tant, és evident, a tota casa hi pot haver elements precursors. I jo no t'he dit que aquests xicots siguin o no siguin radicals, potser no penso gens com ells, és molt probable, no ho sé perquè no els conec. El que no em crec és la parafernàlia aquesta. Tothom té dret a tenir idees, fins i tot idees radicals. Però d'aquí a considerar que es pot fer una macrooperació amb focus, micròfons, televisions, i vinga, Catalunya una altra vegada al centre. Catalunya no està mai al centre perquè la negociem, perquè la parlem, perquè tinguem diàleg. No, no, estan al centre per matxacar-la. I ara acabaran intentant, acabem de venir de la diada, on centenars de milers de persones no van tirar ni un paper a terra, i estan dient-nos que aquí hi ha un brot de... De les diades, que són consecutives. I ens volen fer creure que aquí el que hi ha és un brot de violència. Ja em diràs, escolta'm, em costa... I això en un estat en el qual vull recordar a un senyor que tenia pistoles i rifles a casa seva i que va amenaçar a través de WhatsApp el president de govern en matar-lo, no li van aplicar ni el delicte de terrorisme ni van fer tota aquesta parafernàlia. Vull recordar els nazis valencians, que va passar exactament el mateix, etcètera, etcètera. Però clar, és que hem tingut aquí un exdelegat del govern que va anar al Suprem i va dir que nosaltres utilitzàvem el Fairy per fer mal. Vull dir que clar, és que tot és tan surrealista... Molt greu, molt greu, és molt greu, molt greu. Mentre continuem veient les imatges de les concentracions, diferents concentracions que hi ha arreu de Catalunya en aquests moments, Barcelona, Lleida, Vic, Sabadell, ho hem comentat abans amb Mireia Mallol, deixa'm preguntar-te també per aquesta notícia que ara ens comentava en Jordi i Gil, relacionada amb aquest nou ultimàtum que se li dona al president Torra, dimecres com a màxim ha de treure les pancartes. Ens estem acostumant a que sigui normal a criminalitzar manifestacions. A que sigui normal criminalitzar i penalitzar una pancarta de llibertat d'expressió.
posada per un govern majoritari que ha estat votat per les urnes i que ha guanyat la majoria parlamentària, que té tot el dret. Ara, han decidit que Catalunya passa tota ella pels jutjats. I això, a més, passa... bueno, i recorda que el president Torra, per l'altre cas, té recusat un jutge del Tribunal Superior de Justícia i ell mateix ha decidit que ell no el pot recusar. És a dir, ell ha opinat sobre la seva recusació i la negada. És que tot plegat és bastant... Llavors, de la darrera cosa, que ja ens l'esperàvem, lògicament, és que li fan un ultimàtum. El president Torra no el pensa, pel que jo sé, i bé, ho diu prou clar en el tuit, no pensa acatar-ho, perquè considera que s'està vulnerant un dret fonamental de tota democràcia. Però clar, és que també es vulnera tot el que ha passat avui, és un disbarat. Ah. Sí, escolta'm, és que la nota de prens, la nota que ha fet la Guàrdia Civil, que l'estudiïn a dret, que l'estudiïn els estudiants de dret. A veure si tu pots fer detencions amb aquests indicis. Avui hem tingut a l'Albano Dante Fachín al programa, que és tertúlia nostra dels dilluns, sí. I li hem tornat a preguntar per aquest front unitari amb el qual es podria concórrer a les eleccions del 10 de novembre, sí. Que és aquesta idea que ell té, i que ha dit en el programa que Pilar Rahola sembla que li ha semblat bé la idea. Ho ha dit? Ha dit, ho ha dit, ho ha dit, ho ha dit. I llavors, ja per al·lusions, doncs ja t'ho trasllado. Jo he parlat diverses vegades amb l'Albano i amb l'Antonio Baños i la gent, diguem-ne, que estaria per una operació que té la voluntat de la unitat. És que, clar, participo completament de la seva anàlisi. Amb el que està passant a Catalunya, estarem de tonteries de no anar junts? És que, perdoni'm, però... el clam que fa ella en aquest sentit és molt clar. I jo puc explicar que ja, de fet, amb l'Albano i amb aquesta gent ja es va haver un intent de fer una entesa al Senat a les darreres eleccions, les d'abril, que no va quallar perquè, bueno, hi va haver algun partit que no va voler, però va ser Esquerra, però en tot cas ja va haver un intent. En aquests moments jo crec que ells tenen la voluntat de fer aquesta passa d'unitat, suposo que estan acabant de veure com acabarà la cosa, però a mi em sembla una excel·lent idea, és a dir, jo crec que hauríem d'anar l'independentisme després de tot el que passarà. Ha passat i passarà. Està passant, mira, això és una imatge de Sabadell, aquests escorcolls que ja fa... Guàrdia Civil, a tot arreu, no havíem més pagat els Mossos. Més de 10 hores que duren, els detinguts, bona part dels detinguts, alguns d'ells encara són dins i s'espera que d'un moment a l'altre ja surtin. Altres detinguts sembla ser que els estaven ja portant cap a Madrid, cap a la caserna de Tres Cantos, i aquí que continuen detinguts una part d'aquests 9 que avui han estat detinguts en aquesta operació de la Guàrdia Civil contra els CDRs. Nosaltres ho hem de deixar aquí. Pilar Rahola, gràcies per acompanyar-nos un dia més en aquest dia tan intens, i nosaltres demà hi tornarem a ser. Demà és festiu a la ciutat de Barcelona, amb motiu de la festivitat de la Mercè, però... Sí, ens han regalat una bona Mercè. Farem el tot es mou i us acompanyarem, com sempre, a partir de 4:15 de la tarda. Us esperem. Adéu-siau.